xiste proposat per vostès de l'ús del cotxe oficial seria un pas més endavant, vull dir, una vegada se tanque el debat de si cotxe sí, cotxe no, el que proposen vostès que és saber per a què s'utilitzen els cotxes. Pensen que s'utilitzen també per a qüestions personals, més que... Sí, s'utilitzen, i és de tots conegut. Nosaltres no anem a fer ús dels cotxes oficials, com fins ara no hem fet ús dels cotxes oficials, però tampoc anem a estigmatitzar l'ús que se faça sempre que siga raonable per a funcions parlamentàries. Ara bé, som coneixedors que de vegades s'utilitzen per a qüestions partidistes o per a qüestions personals. Per a evitar això, sense caure en el desprestigi general de la política, al que no voldríem contribuir, el que hem presentat és una proposta de resolució per la qual instem al Consell a crear un registre públic sobre l'ús dels vehicles oficials, tant per part dels alts càrrecs de la Generalitat com dels diputats i diputades, on quede constància de les següents informacions. Qui sol·licita l'ús d'un vehicle oficial? Qui fa ús finalment d'aquest vehicle oficial? Per a què se'n fa ús del vehicle oficial? És a dir, motivar la sol·licitud del servei. I quin és el trajecte completat pel vehicle oficial? I que aquestes dades estiguin arxivades cronològicament i que els grups parlamentaris de les Corts com a mínim tinguin accés a les mateixes. I d'aquesta manera, sempre guardant confidencialitat, però podríem saber si s'està fent un bon ús o no, perquè entenem que en aquests moments n'hi ha abusos, no dic que siguin tots escassos, però n'hi ha abusos. I per tant, d'aquesta manera se podria restringir l'ús no adequat o limitar-lo o acabar amb ell, i guanyaríem tots en transparència, en austeritat i en gestió de recursos públics. Quin límit posarien per a no controlar al final on va, per exemple, el portaveu del PP? Vull dir, potser n'hi ha reunions que se saben i altres que no se saben, no? Sí, això, de moment podríem saber-ho. I després, òbviament, la Mesa de les Corts és la responsable de controlar que es fa un bon ús de recursos de la institució parlamentària. Però primer s'ha de saber. No sol és perquè ho veja algú, o perquè ho supose, o perquè li ho diguen, sinó perquè ja queda una informació que creguem que, a més, és ben raonable que existisca també en les conselleries. No? Segurament en algun cas existirà, però nosaltres voldríem tindre accés a aquesta informació també, com a grup parlamentari que representa una bona part, de la voluntat popular i que intenta velar per aquesta transparència, aquesta austeritat, aquesta ètica en la gestió dels assumptes públics. Això afectaria només a cotxes de les Corts, adjudicats a les Corts o a la Generalitat en general? En la nostra proposta, en cas que fos aprovada, es parla d'un registre sobre l'ús dels vehicles oficials per part dels alts càrrecs de la Generalitat i dels diputats i diputades. Us passarem, després enviem la proposta a tots els mitjans perquè la tingueu, si voleu.